Ella és l'Anna Comas, membre de l'equip d'Astres Barcelona. Fa juntament amb la Laura Tolrà de referent del Pis Pont Lepant i, a més, en altres domicilis, suport a l'autonomia. Ella és l'Estela Rodríguez, treballa a l'equip d'Astres Barcelona i és educadora referent dels pisos de Pis Pont del carrer de Sants, de Barcelona, i d'altres domicilis on atenem altres persones. Comença l'any 2015 amb un pis pont a carrer Lepant de Barcelona, conjuntament amb la Fundació Tutelar Som Fundació. Vam començar amb 4 persones dins d'aquest pis i al llarg dels anys Som Fundació ens va oferir un altre pis on també s'ha convertit en un pis pont que té 3 places i a banda d'aquests 2 projectes de pis pont tenim el suport a l'autonomia a la pròpia llar que portem altres persones que viuen al seu propi domicili o comparteixen pis amb altres persones i els oferim aquest tipus de suport. Per tant, Anna, ara gestionem 2 pisos pont i, a més, donem servei de suport de l'autonomia a 8 domicilis, el que suposa un total de 16 persones ateses. Generalment atenem entre 6 i 8 persones al dia, depenent de les seves necessitats. Per tant, improvisem molt perquè podem anar a un domicili i en aquell moment les persones que hem d'anar a atendre no hi són i reestructurem agendes, parlem amb les companyes i ens anem potser a un altre domicili que potser necessita més suport. Treballar en parella educativa ens ajuda a que ells, primer de tot, tinguin 2 referents diferents a qui poden acudir en determinades situacions on se senten més còmodes, però a més, quan coincidim en els domicilis, també a poder tenir rols diferents en una mateixa situació que ajudin a l'hora de limitar, de donar una indicació i a solucionar els conflictes que poden sorgir en la convivència. Sorgeixen conflictes per les coses més quotidianes, per un tema de gestió emocional i per això fem tant d'acompanyament, sempre des d'una vessant educativa, d'això que els està angoixant en una situació molt concreta. Nosaltres atenem a persones amb discapacitat intel·lectual, però també amb una problemàtica de salut mental, que tenen un grau d'autonomia bastant alt, però molta necessitat d'acompanyament, especialment en l'emocional. És veritat que és una gestió molt emocional perquè els acompanyes molt a identificar què els hi passa, com se senten, si hi ha hagut un conflicte dins del pis, de que hi puguin posar paraules, que ho puguin comunicar amb el company, perquè l'objectiu és que el dia de demà puguin resoldre tots aquests conflictes de convivència sense un acompanyament extern d'un professional. La PCP és una manera de treballar on la persona és al centre i, per tant, la protagonista de les decisions que pren i per això hem de treballar a la identificació de les necessitats que tenen i que entenguin quina és el per què fan certes eleccions dintre de la seva vida i empoderar-los a poder tenir el camí que ells escullen. Vam poder observar que les persones que estàvem atenent tenen realment més grau d'autonomia de la que ells mateixos es pensaven tenir, perquè no anàvem als domicilis. Sí que és veritat que això va ser un mes i a la que nosaltres vam començar a fer el retorn en els pisos van començar a sortir tots aquells malestars que estaven continguts durant el confinament i evidentment han tingut determinades dificultats per gestionar el fet d'agafar mesures d'higiene, de limitar les relacions socials, entendre aquest virus, el que significa i el mal que et pot fer si ets una persona, a més de risc. Sí que és veritat que ho fem servir molt per treballar amb aquest insight i com un mirall, no? De que es puguin veure que quan es veuen que diuen és que esto no soy capaz de hacerlo, bueno, per què creus que no ho ets capaç, no? Quan en un moment de pandèmia que no tenies cap tipus de suport in situ sí que vas poder-ho aconseguir
i sí que els reforça per aquesta seguretat de dir, doncs és veritat, no? Sí que ho puc fer-ho. El que ens estem trobant és que cada vegada el perfil que arriba més són persones amb discapacitat intel·lectual i una salut mental afegida. Cobrir-los les necessitats reals que ells tenen des del nostre recurs no és suficient, i això és per manca del sistema, que ens falta el recurs adequat per a aquest tipus de perfil.